Un cop més som aquí amb la nostra meravellosa ballarina per fer allò que més ens agrada, una entrevista entre bambolines. Acabeu de dir que anàveu a fer una entrevista entre bambolines i ens hem pres com un ordre. Hem baixat bambolines a ses. Va, nois, no sigueu tan literals. Podeu emportar-vos-les? Sisplau. Gràcies a tots. Un cop més som aquí amb la nostra meravellosa ballarina per fer allò que més ens agrada, una entrevista entre bambolines. Ah! Eps, eps, ep! Què està passant? Estic volant! Crec que l'esperit de Talí ens està jugant una mala passada. Això de entre bambolines sembla una frase maleïda. Socors! Socors! Que algú ens baixi! Un cop més som aquí amb la nostra meravellosa ballarina per fer allò que més ens agrada, una entrevista entre vestidors. Licensing reimagined.